Aquest dissabte s'ha constituït el nou Ajuntament de Terrassa pel mandat 2015-2019. Després de setmanes d'intenses negociacions, el socialista Jordi Ballart ha estat investit alcalde amb els 9 vots del seu partit. Avui mirarem enrere i ho farem amb dos convidats de luxe, dos exalcaldes avui allunyats de la política activa. Són Domènec Jofresa, alcalde del 77 al 79, i Manuel Royes, alcalde del 79 al 2002. Comencem el quarto de reixa. Senyors, senyor Domènec Jofresa, senyor Manuel Royes, què tal, com estem? Doncs déu-n'hi-do. Bé, gràcies. És tot un plaer compartir aquest poc espai que tenim de gairebé mitja hora amb dos exalcaldes, dues figures que han dirigit la ciutat durant molts anys, avui, com dèiem, molt allunyats ja de la política activa. Comencem, si els sembla. Els pregunto, dissabte van ser l'acte d'investidura d'en Jordi Ballart, senyor Jofresa? Sí. El senyor Royes el vaig veure allà assegut, jo també hi vaig ser-hi una estona, veient com parlava cada un i feia la seva exposició i l'argumentació del seu vot. Senyor Royes. Sí, jo també hi vaig ser convidat com a exalcalde i vaig estar tota la presentació dels candidats, les votacions i la celebració. Què els sembla el Jordi Ballart com a alcalde? Porta 2 anys governant, com el veuen? Jo em sembla que és un bon alcalde, ho ha fet bé. És molt pròxim a la gent, cosa que és molt important i més avui dia. I crec que bueno, s'ha rodejat ara d'un bon equip i crec que tirarà endavant Terrassa en uns moments que Terrassa ho torna a necessitar. Ja ha passat altres vegades. I estic convençut que en poc temps doncs, aconseguirà una majoria estable de regidors. Senyor Jofresa, com el veu vostè, el senyor Ballart? Bé, jo no parlaré, el senyor Royes pot parlar com a exalcalde, però també suposo com a participant i dirigent del Partit Socialista. I és evident... Perdó, no dirigeixo masses coses. Ja. Bueno, ja no el deixen, ja. Però és evident que alguna vinculació hi té, el qual em sembla molt bé el que ha dit, no? Jo no estic totalment d'acord amb ell. Conec poc el senyor alcalde Ballart, però les informacions que jo tinc, perquè jo estic apartat de la política, però ficat dintre de la política, diguem-ne, científica o d'estudi, i per tant m'interessa molt conèixer pressupostos, actuacions, maneres de fer, i per tant jo estic convençut de que serà un bon alcalde. Serà un molt bon alcalde, però d'aquí en endavant. I serà un bon alcalde d'aquí en endavant perquè ara haurà d'anar pactant i no tindran aquelles majories que els socialistes han tingut durant tants anys i que d'alguna manera, amb tot el dret, evidentment, poden anar fent o han pogut anar fent una mica el que han cregut convenient i no emeto judicis de valor. Portem 3 setmanes de negociacions, si es forjava una alternativa de govern amb 2 o 3 forces polítiques. Això al final no ha estat així. Vostès confiaven o creien que Jordi Ballart seria investit alcalde o pensaven que potser aquesta alternativa hagués pogut donar fruit? Jo penso que no hi havia alternativa, que havia de ser pels números, alcalde Jordi Ballart, perquè si mires els resultats, doncs hi vas sumant i restant, no en sortia una altra possibilitat. El que passa que home, jo vaig començar a governar amb 10. El Ballart comença a governar amb 9. Jo vaig acabar el mandat, tot i que vaig canviar de socis durant tot el primer mandat, m'estic referint. I a l'acabar el mandat em vaig treure 18, vol dir que la gent ho va veure. Jo penso que ara una majoria alternativa no era possible, i en canvi crec que en Jordi Ballart se'n sortirà de forjar una majoria estable per poder anar tirant endavant els problemes. El dibuix de la política pràctica acostuma a ser bastant divertit. Sí que hi havia una alternativa,
que és la que va proposar Convergència i Unió, pactant amb la CUP i pactant amb Esquerra Republicana, i demanant el suport del grup aquest de Terrassa. Per quin motiu? Pel motiu de canviar, que això sempre és bo, un govern socialista dintre d'una ciutat durant 30 i pico d'anys. Això em sembla que és dolent. I vosaltres mateixos ho dèieu quan el Jordi Pujol anava repetint les seves legislatures, deia, no, és que és saludable que hi hagués una altra i tal, i no sé què. Bueno, doncs el que servia per una cosa també serveix per l'altra. Per què? Perquè pensant en el millor de les persones, es converteix una mica com un cortijo propi, amb uns defectes, amb uns vicis, amb unes, permetem, amb unes subvencions, amb unes maneres de tractar les coses, i per tant era bo. Dit això, com que hi va haver una oposició de no voler pactar amb Convergència, i això tenen tot el dret a fer-ho, els partits, la situació actual em sembla bona, i ho he dit abans, perquè l'alcalde Ballart es trobarà que, en el millor dels casos, haurà de buscar suports amb l'un i amb l'altre, i per tant, tant els pressupostos com les actuacions puntuals de cada qüestió s'hauran de fer amb un suport, el qual em sembla molt bo des d'aquest punt de vista. I, per tant, jo crec que serà un bon alcalde. Millor que abans, fins i tot. Ai, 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 ai. Senyor Royes, això que comentava el senyor Jofresa, vostè creu que 23 anys governant una ciutat o un país o l'administració que sigui és massa? Seria partidari de limitar els mandats? Jo, als 23 anys de ser alcalde, vaig plegar. L'últim, em quedava un any per governar ser alcalde i vaig plegar un any abans del que... El president Pujol s'hi va estar també 23 anys, però no va plegar, va perdre. És una petita diferència. Sí, sí, no, no. I el... Bueno, ell no es va presentar. No, perdona. Ell va perdre contra en Pasqual Maragall. Amb vots? Vots. I llavors va aguantar encara 4 anys més. Però va perdre. Cosa que a mi no m'havia passat mai. En qualsevol cas, jo penso, jo estic d'acord amb que els mandats s'haurien de reduir, passar de 4 a 5 anys i fer un màxim de 2 mandats. Jo penso que això seria una etapa de 10 anys, és bona per una... seria bona per... De fet, això cada cop ho sentim més, gent partidària de limitar aquests 2 mandats. Vostè ara comentava, senyor Reyes, que vostè va deixar l'alcaldia, diria que va ser un any abans de les eleccions. També ho va fer el senyor Navarro, també ho va fer el senyor Maragall, el senyor Clos, em sembla que també ho va fer. Aquesta manera de cedir el càrrec a una altra persona sense passar per les urnes directament, que és una mica el retret que li ha fet algú al senyor Jordi Ballart, que ara sí que ha guanyat unes eleccions, està bé fer aquest tipus de traspàs i no acabar la legislatura pel qual ens hem compromès a governar? Home, si el que ho decideix és el que és l'alcalde i ho veu bé per la ciutat, jo penso que és una decisió com a mínim correcta. Pots estar més d'acord o menys d'acord, com a mínim és correcte. Senyor Jofresa, vostè va ser alcalde del 77, del 79, ara començarem a anar enrere. Es llegeix molt, o es comenta molt, que vostè és l'últim alcalde franquista. Això li pesa molt, que li molesta molt que li diguin? De fet, en el ple de dissabte no el veiem com a figura d'exalcalde, el veiem dret en un altre lloc. Les etiquetes que em puguin posar, em passo. Jo he complert amb el meu deure ciutadà sempre, ja en les riuades i en altres oportunitats. Caldria pensar que entrar a l'Ajuntament l'any 70 i pico era un suïcidi polític, però algú hi havia d'entrar. No hi volien entrar tots els que després volien governar dignament i democràticament, no hi volien entrar, perquè, esclar, es queden cremat tots. Jo em va semblar que havia de fer un servei a la ciutat, em van demanar si volia entrar i vaig entrar-hi. Per tant, no tinc cap problema. A veure, el currículum de cada persona se'l munta ell. Li posin les etiquetes que vulguin. Penso una cosa, que en el Terrassa decideix, el grup que va promoure això em van elegir com a responsable de tota l'operativa.
no devia ser tan franquista si en una oposició, en una posició política d'aquell moment s'escolleix una persona que no sé quina etiqueta tindria, però com a mínim hauria de tenir una etiqueta d'un bon dirigent i un independentista, cosa que no es pot dir de tothom. Però això, vostè el 77 ja ho era, d'independentista? Sí, no, esclar. Jo vaig escriure al diari Terrassa, escrivia el diari Terrassa l'any 2004 i 2005 parlant d'independència i el telèfon de casa no parava dient-me si estava boig. Jo tinc col·leccionats tots els meus escrits sobre independentisme i els meus... Jo vaig estudiar dret constitucional i la meva tesi doctoral volia que fos la qüestió de la Constitució catalana. Després, per una qüestió de circumstàncies que no venen al cas, no va poder ser. Però vull dir, jo sempre he tingut aquest tarannà. Amb tot el respecte pel que pensin els altres, només faltaria. Dissabte, com dèiem, vostè no estava a la fila de càrrecs institucionals, exalcaldes, diputats, etc. Això és igual. Això a vostè li fa nosa, el molesta, que no sigui considerat alcalde a tots els efectes? Pensa que jo ja tinc tots els anys del món. Home, encara li queden. I per tant, quan tens una certa edat, ja quasi bé no et pot molestar res. El que has de fer és sumar amics, sumar amistats i buscar solucions en els temes. Que un pensi una cosa o una altra, tothom és lliure de pensar el que vulgui. Com recorden tots dos aquest traspàs de Domènec Jofrés a Manuel Royes? Com el recordeu, aquest acte? Jo el recordo d'una forma que va anar d'una manera molt correcta, que el Domènec Jofrés, des de que va ser nomenat alcalde, i dic nomenat, no escollit, va ser nomenat alcalde, ens va començar a reunir en el seu despatx els caps de l'oposició extraparlamentària o extramunicipal. I allà, doncs, no sé si un cop a la setmana, un cop cada 15 dies ens vèiem, parlàvem dels problemes de Terrassa, d'això, i penso que això va ser una bona cosa, una manera d'obrir i acostar l'Ajuntament a la ciutat. I per nosaltres, quan vam entrar a l'Ajuntament, és l'únic que sabíem el que ens havia explicat ell. No en tenim ni idea de com funcionava un Ajuntament fora de les quatre nocions que vam treure de la seva reunió. Vol dir que en aquest sentit, ell va ser l'últim alcalde, diguem-ne, de l'anterior règim, però molt obert, molt agradable. Com Manel, t'haig de tallar, escolta. No dinaré avui, per favor. Molt agradable, i que ens va permetre això, doncs, que l'entrada posterior a l'Ajuntament no se'ns fes tan gruixuda com podia haver sigut. Quantes floretes, eh? Jo li haig de comentar a l'amic Manel, nomenat i no elegit, cert. Per tant, la democràcia elegeix els regidors. Però jo vull fer esment d'una qüestió que és poc coneguda perquè la història, dissortadament, és poc llegida i de vegades no està ni escrita. En l'any 78, dues personalitats del món de la política, amb qui em vaig entrevistar, en Jordi Pujol per una banda i en Guti de l'altra, volien que anés de cap de llista a les eleccions del 79. Convergència i Unió i PSUC. Jo, si hagués anat de cap de llista, no sé què hauria passat. Però pensa que el PSUC el veu guanyar per 129 vots. Poder, si hagués anat jo de cap de llista, no hauria sigut alcalde. No ho sé, és una hipòtesi, eh? Jo vaig creure que no havia de seguir a la política activa per qüestions personals, familiars i professionals. Però vull dir, jo hauria pogut ser escollit en el futur, perquè, diguem-ne que, en certa manera, com ha dit ell molt bé, tenia un tarannà i encara el tinc, perquè jo... la sort és que em talles de tant en tant, si no, escoltaria el programa, oi? Bé, vull dir que, d'acord, tens tota la raó amb el que has dit, eh? Però vostè li hauria, ara, 30 anys o gairebé 40 enrere, s'hi posaria ara? Aquesta oferta d'Iniciativa o del PSUC i de Convergència ara l'acceptaria? Ara? Entrar en alguna llista? No. Mirant enrere, si li sap greu no haver acceptat cap de les dues propostes aquelles. No, és difícil. Els moments històrics juguen molts papers. Hi juga la família, hi juga la professió, hi juga una pila de circumstàncies. I em va semblar que no havia de prendre part en aquell joc.
a més, per una altra qüestió, no menor, i és que en el moment en què jo vaig entrar, on van nomenar alcalde a dit... Apuntat, eh? Sí, a dit, la preocupació de tots els polítics nous que entrarien van tenir l'obsessió de si on presentaria les noves eleccions. Sobretot a mesura que anava passant el temps i anàvem veient que aquell bailet no ho feia tan malament i que era obert i xerraire i constructiu i que escoltava. I els hi preocupava molt si em presentaria jo les noves eleccions. I per tant, jo el primer que vaig fer, demanar una roda de premsa immediatament, dir no em presentaré amb cap llista a les eleccions de l'any 79, a les properes eleccions. Quants anys tenia, més o menys? Aquí? Bueno, espera't, deixa'm rumiar. Deixa'm restar, Manel, restem. 30, jo tenia 48 o 49 anys. I senyor Reyes, vostè, que es va presentar a les eleccions, confiava realment guanyar? O, evidentment, quan un es presenta sempre vol guanyar, no? Però, sí, jo, però vostè estava convençut que seria alcalde? Jo estava convençut que seria alcalde perquè el PSUC, que era la força potent en aquell moment a Terrassa, no n'hi havia cap més, els socialistes, érem gent molt bona gent, molt espavilats, però érem quatre. En canvi, el PSUC tenia una història i tenia militants. Si haguessin col·locat el Roc Fuentes, que era el que li tocava ser el cap de llista, ell hagués guanyat. Perquè jo vaig guanyar... No ho saps, tampoc. Ell hagués guanyat. El que ells van col·locar, finalment, es van barallar. Es van discutir entre ells. Van col·locar l'Agustí Daura, un excapellà, bon tio, però no això, i en aquest jo vaig guanyar per això 189 euros, vots, no hi havia euros, molt pocs vots. I llavors vaig pactar amb ells, llavors ells es van fumar els plats pel cap al cap d'un any, més a més, vaig estar un any i pico governant amb els 10 regidors nostres i amb els 4 de l'UCD i els 4 de Convergència, sense això, fins que el Pous va passar de l'UCD a Convergència, però donant la matemàtica llavors no sortia, o sigui, no podia pactar amb l'UCD. 10 i 3 fan 13. I llavors vam acabar el mandat, en un any i pico, governant amb Convergència. 15, 10 i 5, 15. I molt bé. A part de que a Convergència tenien una persona que érem íntims de sempre, en Joan Sales, que a més de ser íntims era molt bon tio i molt llest. Senyor Reyes, ja que ha apostat per aquest o ha comentat aquesta etapa socioconvergent, creu que hi podem tornar a ser en els propers dies? Aquella va anar bé, doncs aquesta perquè no pot anar bé. No. Jo penso que tot és possible. El que passa és que s'ho han de mirar ells, s'han de parlar entre ells, i han de, bueno, desenvolupar el programa que tenen per Terrassa i veure si coincideixen. Que les forces eternament rivals a la ciutat, Convergència i PSC, acabin formant govern, és una cosa que vostè potser no s'hagués arribat a pensar fa 15 anys enrere, no? Però vam començar així. Al principi sí, però llavors ja la dinàmica ha anat diferent. La dinàmica va anar diferent perquè a les segones eleccions... Ja vostè ja va... 18. Va alçar el vol, ja. Les dues terceres parts dels regidors. I vam anar guanyant. Menys una... 95. Una elecció que en vaig treure 13. 95. Però les altres en trèiem per d'aquests 18, 15, 15, i vaig acabar el 2002 amb 16. Bueno, 99, que eren les eleccions. Això mateix. Sí, vostè va tenir un període realment còmode de governar. Sí. Potser el si que no... passa que el que no era còmode era l'estat de la ciutat. Ah. Això no... Clar, amb la situació actual potser no hagués aguantat 23 anys, no? Amb la dificultat de governar, buscar tants socis de govern, potser... Bueno, en aquell moment tots érem conscients del mal estat en què estava la ciutat. Tots. Vol dir que inclús estant a l'oposició, els altres partits tampoc t'ho estripaven tot. També algun cop... Tractava de construir, no?, d'anar endavant. S'havia de construir, perquè, esclar, estava en una crisi, el tèxtil se'n va anar a fer punyetes a llavors. Sortíem d'una crisi econòmica importantíssima. A més, esclar, aquests senyors de l'Ajuntament havien fet molt per tenir les coses, doncs,
en pau i bé, però esclar, no havien actualitzat les ordenances, no havien actualitzat els projectes. No, la gent que es jubilava no era substituïda. Clar, i nosaltres, quan vam entrar, no en teníem ni idea. Clar, tots eren nous. Tots eren nous. No sabíem què carai era això. Eh? I vol dir que ho hem tingut d'anar aprenent i a partir d'aquestes situacions, doncs, fotudes, molt fotudes. Senyor Jofresa, ens ha quedat clar que vostè no el van escollir, sinó que el van nomenar, ho té escrit, oi? Com va ser la seva proclamació d'alcalde? El senyor Roy, ens imaginem la del dissabte d'en Jordi Ballart, però tirant 40 anys enrere, 36 anys enrere, en el seu cas, com es proclamava un alcalde? Quin acte es va seguir? Com anava allò? Bueno, en els sistemes clàssics anteriors al meu, hi havia un nomenament del governador i el ministre de l'Interior, i llavors hi havia fins i tot una presa de posició una mica com la que vam fer com la que vau fer l'altre dia amb els alcaldes. No? En el meu cas ho puc explicar primer perquè la majoria són morts. I no és cap greuge, sí, i no és cap greuge contra ningú, sinó la història s'ha d'explicar com és. Ni el ministre ni el senyor governador Barbes de Barcelona ni ningú volia que jo fos alcalde, perquè sembla ser que jo sempre he sigut una mica independent, una mica radical, una mica malxinat, poder, seguint la meva línia, que jo no m'hi he apartat mai. Eh? Això no. Bueno, jo tinc entès, per confidències, perquè després de 30 anys t'enteres de quasi bé tot, de que tant el ministre com el governador, com fins i tot amb el suport de l'alcalde, van anar buscant persones perquè fossin alcalde en aquella transició, perquè el senyor Donadeu el nomenaven subgovernador de Barcelona. Jo vaig ser l'último mohicano, perquè va ser un dia amb una permanent que el senyor Donadeu em diu: escolta'm, jo plego, em fan subgovernador, m'hauries de substituir tu com a alcalde. Jo dic: ah, em sembla molt bé. No t'ho has de pensar. No. Li va dir que no, sí, de seguida. Un servei a la ciutat no m'hi he tingut de pensar. No has de consultar, no has de consultar ningú. Jo ja sé el que ets de fer, per tant, no. Va ser una transició agra. La del senyor Donadeu de Seva. Sí. Desagradable. Agra, desagradable i sense cap mena de diàleg. Per què? Tot el contrari que el que vam tenir nosaltres. No? I per què això? Pel motiu que sigui, i no vull jutjar ningú, el moment històric que fos. I al cap de dos dies vaig anar a veure el governador civil i vaig dir: escolta, mira, jo ara sóc alcalde perquè està firmat el secretari, està firmat teu, però pensa que la ciutat la governo jo, i no tu. I si no t'està bé, ja saps el que has de fer. Destitueixes, i si em poses a la presó, pensa que fumo rex. Això va sortir en el diari Terrassa. Això, Manel, va sortir en el diari Terrassa. De totes formes... T'ho dic perquè fixa't si va ser una entrada turmentosa i poc volguda, i t'explicaria més anècdotes dels poders fàctics de la ciutat. T'explicaria més coses que no cal. Abans el senyor Reyes comentava que aquell 79 éreu tots nous i que, clar, ningú, bueno, potser estava implicat en algun partit, de manera així clandestina, però que de govern ningú tenia experiència. Ha canviat molt la persona del polític? Ha canviat molt el perfil del polític? S'està professionalitzant molt? No, en aquests moments jo diria que s'ha professionalitzat massa. Hi ha massa gent que viu de la política. Vol dir que hi ha massa gent que viu de la política? Exacte. I en aquell moment, jo, els primers 4 anys de ser alcalde, em mantenia el meu pare, perquè no cobràvem de l'Ajuntament. I el meu pare em passava... Jo anava unes hores a la fàbrica de casa, a les tardes, a treballar una mica, i em pagaven el sou complet. No dic que allò es havia d'arreglar, no podia ser. Si dedicaves 14 hores al dia a fer una cosa, era aquesta cosa la que et havia d'ajudar a viure, no una altra. Però d'això, a no haver fet res més en tota la teva vida professional, hi ha un salt. I això jo penso que hauríem de trobar un terme mig,
Per això jo deia de reduir... De dos mandats. De 4 anys o 5. I que tornessin a la feina que feien. I llavors tornes a la feina que feies o et dediques a una altra cosa. I s'hauria d'exigir als representants polítics un mínim de formació? A vegades trobem representants que no tenen cap nivell superior això, de formació. Això ja... Caldria exigir això, un... Això no es tracta de fer oposicions, eh? No, això, no, posicions tampoc, una mínima formació. No, és un problema que cada partit s'ho ha de mirar. Si vol presentar gent no formada, és el seu problema. Ja no els votarà la gent. Si volen que els voti la gent, ja presentaran gent formada. Senyor Jofrés, en el seu cas, clar, vostè no tenia oposició. En aquella època vostè... Com que no tenia oposició? Bueno, tenia tota l'oposició. Tenia oposició al carrer, però com a ajuntament no tenien... I tant, si hi havia oposició. Hi havia gent del Partit Comunista, el Ruiz i el Conill. Hi havia gent de l'extrema dreta, el Paco Verdera i el Feiner i d'altres. Hi havia gent de Unió Democràtica, com el Domènec Ordeig. Hi havia gent de Convergència, hi havia gent de tota mena. Hi ha gairebé afiliats i tothom tirava per ell. De socialista. La soledat que jo he tingut com a alcalde no l'ha tingut aquest senyor, perquè tothom anava per ell. I a més, l'oposició de tots aquests senyors, amb tot el dret fins i tot, en alguns casos, no tu ni vosaltres, però d'altres, amb males formes, volent, doncs, adoptar unes posicions, diguem-ne, de que es marxés l'antic règim i entrés, doncs, els nous possibles amb unes comissions rectores, amb aquestes qüestions. Vull dir, problemes amb els funcionaris, perquè els funcionaris, que a més també reivindicaven sempre coses amb més o menys dret, tampoc ho vull discutir. Vull dir que l'alcalde, que és el que pren decisions, solet. M'ho vaig passar molt bé, de veritat, Manel, m'ho vaig passar molt bé. Perquè a mi m'agrada molt la política, m'encanta prendre decisions i m'encanta fer aquell, jugar aquell joc. Però era complicadet, eh? Però bueno, vostès podien tirar endavant tot el que... Perdó? El programa sí que el podien anar tirant endavant. És que no hi havia programa. L'únic programa que jo tenia era anar preparant les coses perquè aquests senyors, quan entressin, trobessin l'Ajuntament el més net possible. Va fer una mica de traspàs, vostè, no? Una mica de... No, li vam fer un llibre blanc, que jo encara en tinc una còpia a casa gruixut així, de com estava cada un dels departaments. Que, evidentment, després no me'n feia cas, perquè van començar a trinxar papers i a trinxar coses, no tu personalment, sinó els teus col·laboradors o els funcionaris de torn. Perquè, esclar, pensem que en política hi ha molt clientelisme. De tots colors, eh? De tots colors. I això com es pot acabar, això? Bueno, es pot acabar, doncs, amb governs com el que tindrem ara, per això jo estic content de que hi hagi un govern que s'hagi de pactar més, que no sigui un coto propi i que es pugui fer el que es vulgui. Amb el millor dels casos i amb la més bona fe, no jutjo ningú, però es converteix en un coto propi. I això ho hem vist a Andalusia amb el Partit Socialista, amb els seus eres i amb totes aquestes històries, i arreu on hi ha hagut, doncs, a València mateix, que bueno... Haurem d'anar acabant, que ja ens queda poc temps. Ja? Sí, això passa volant, ja els he dit. Si vostès ara fossin Jordi Ballart, cap on tirarien? Quines serien les primeres decisions que prendrien? Quines serien les seves prioritats de govern? Sí, i el primer... Quin és el principal problema de Terrassa? Doncs l'atur. L'atur, doncs, ajudar... Jo vaig crear, sota el meu mandat, es va crear una empresa que era Promocions Industrials de Terrassa, Prointesa, que, junt amb els empresaris de Terrassa, ens reuníem per tirar endavant, per aconseguir mantenir indústries, atreure'n i crear riquesa. Això no s'ha deixat del tot, però no, ja no es fa. S'ha de posar més èmfasi en la promoció. Amb l'èmfasi que es feia abans. I això penso que els empresaris hi estarien d'acord, jo he parlat amb alguns, hi estarien absolutament d'acord, i fer... No està retirat de la política, tu? Què parles amb els empresaris? Home, perquè em veig amb ells. Senyor Jofrés, a vostè quina prioritat tindria? El Manel té raó amb aquest aspecte en què s'ha de buscar el suport perquè hi hagi menys atur, no? I després l'alcalde el que ha de fer és que, venint de tants anys
que han governat pràcticament sols o amb col·lisió amb Esquerra Unida i amb Iniciativa, ha d'intentar l'alcalde guanyar-se parlant, ensenyant documents i fins i tot poder aixecar catifes, si és que n'hi ha, i entrar en una política de ciutat. De ciutat. Prescindint no tant particularismes polítics, sinó pensant en la ciutat. Una mica en la línia del que ell diu, fins i tot, no? I pensant en la ciutat. I tothom té idees, tots els partits tenen idees que poden ser vàlides. I després el que per mi serà molt fàcil és que ell pugui anar jugant amb diferents partits, sumant i construint ciutat, que per cert Terrassa va quedant molt enrere. Ara sí que vaig a tallar, que em sembla que ja no tenim més temps. Senyor Jofresa, senyor Rui, és un plaer tenir-los els dos aquí avui. Ja he vist que la sintonia és plena, tot i que els mons... Ens has promès que ens tornaràs a cridar, però amb un programa no de 25 minuts, sinó d'una hora, que parlarem d'altres coses molt divertides, també, no? Això, si ens senten de dalt, aviam si els fan cas. Home, el que sí que estaria bé que un dia tornessin, no per parlar gens de política, sinó i per parlar d'altres coses. No podem parlar de hockey, no? També. Manau. O del Barça. O del Barça. Molt bé, estan fets un bon duet. Senyor Domènec Jofresa, alcalde del 77 al 79, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. I també, senyor Roies, alcalde del 79, en el seu cas fins al 2002. Moltes gràcies també per acompanyar-nos i molt bona sort a tots dos. Molt bé, moltes gràcies. I a vosaltres ens acomiadem d'aquest programa especial post-constitució del ple i de l'elecció de l'alcalde. Ens retrobem la setmana que ve aquí al Quarto de Reixa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu.